Aquest any en comptarem 7 milions i mig, un milió més. Ho farem en forma de subvencions del comerç urbà, l'activitat artesanal i també el sector de la moda. Per tant, el pla de foment, a través del pla d'incentius, 7 milions i mig, i després un segon que també és conegut, que és la línia de finançament. Ho fem a través de l'ICF, l'Institut Català de Finances i altres entitats financeres, i que consisteix en línies d'ajuts en forma de garantia, per tant, d'aval per al finançament empresarial, ja sigui a través d'inversions o ja sigui per finançar també el circulant. L'import per l'any 2017 està previst amb 7 milions i mig i esperem que amb aquests 7 milions i mig es puguin generar inversions per valor de 10,7 milions d'euros.